Bon dia, Cinta. Mira, que sóc l'infermera, la metgessa i serveis socials del CAP. Mira, que no veus? Què tal? Des de Salut, per molt excel·lent que sigui la nostra feina, per molt bé que ho féssim l'equip mèdic i l'equip d'infermeria, si no va acompanyat d'una excel·lència en social, mai repercutirà en el benestar de la persona. La persona té dues parts, salut i la part social. I estan les dues completament complementades. Aboques d'una manera conjunta els recursos i la persona te mos veu com un tot i que sap quin és el professional de referència de salut i quin és el professional de serveis socials i que aquests dos van al domicili, hi ha una optimització a tots nivells. Professionalment, a nivell d'eficiència de recursos tant econòmics com personals, i per tant també hi ha una baixada de recursos innecessaris perquè els portem al domicili.